Telefònica us ofereix aquest espai. LleidaNet és la primera operadora de SMS d'Espanya, una empresa dedicada exclusivament a missatgeria per mòbils. Vam decidir crear Lleida.net perquè creiem que l'internet era una bona via, doncs, per viure amb ella. El que fem són serveis i interconnexions de SMS, de missatgeria per mòbils, entre els diferents països i gent que vol desenvolupar coses per mòbils pugui oferir-los a la gent que té mòbils. Nosaltres som els creadors del servei de l'SMS certificat, que és un servei equivalent a el que és un burofax, una carta certificada, perquè et permet a tu fer qualsevol tipus de notificacions. En aquests moments, 12 milions de persones han set usuaris dels nostres serveis. La nostra idea és que, amb un objectiu de 2-3 anys, vora 50 milions de persones a nivell mundial siguin usuaris dels nostres serveis. Govern de Catalunya. Us ha ofert aquest espai.